I avui s'ha celebrat una mesa extraordinària d'educació en la qual el govern de les Illes ha explicat als sindicats el nou pla d'infraestructures. El sector considera molt greu la deixadesa que han patit les infraestructures educatives i demana millores urgents en qüestions de mobiliari, manteniment i instal·lacions de sistemes wifi. També demanen recuperar molts dels drets perduts durant l'anterior legislatura, com la dels professors majors de 55 anys. El govern s'ha compromès perquè aquests drets tornin a ser una realitat abans que finalitzi l'actual mandat. Clar, els edificis, vulguis que no, però són infraestructures físiques que pateixen inclemències i que pateixen deficiències d'estructura i de mobiliari i de manteniment que s'han de escometre abans o després. I, evidentment, falten moltes de coses, però s'està fent un esforç, falta un major finançament, falta dedicar més dos mesos en tot el pla d'infraestructures. Una proposta que li hem proposat és que el manco, tots aquells que hagin complit, que l'any que ve compliran 60, el manco, puguin disfrutar, que vull dir, el manco durant un any d'aquesta reducció.